Més de 1,6 milions de musulmans han arribat a l'Aràbia Saudita per acomplir la peregrinació anual a la Meca. El ritu començarà divendres. Qualsevol musulmà l'ha de fer almenys una vegada a la vida i sempre durant el 12 mes del calendari islàmic. El governador de la província de la Meca, Khaled Al-Faisal, ha destacat que les autoritats no han permès l'entrada de 329.000 saudites per no disposar del permís corresponent i ja s'han detingut 15 individus que facilitaven l'ingrés sense llicència.